Volem explicar arreu del món, perquè el món ho ha de saber. Per això ens proposem l'acció d'internacionalització més important del món, una acció simultània en diferents capitals europeus de de Catalunya, amb milers de catalans aixecant castells alhora. Una vida castellera històrica i innovadora. Totes les colles castelleres unides com un It's all happening at the same una gran time. mobilització de país per projectar-nos al món. Des de la Bíblia fins a l'Enxaneta, junts Brother, 12 superem els aquí, 11 there. There you go, London. But in London 11, no? Because they go back. sostenibilitat per portar el nostre missatge a Europa de forma neta i clara. Començarà el problema. Totes les eines que han fet possible superant els 3 les